dia a tothom. Estem a 23 de desembre, iniciant la siguiente vuelta elíptica del planeta al voltant del Sol i ens encaminem cap a la via Aureli Carnicer, una via Aldichik d'Agulles de Montserrat, fent un homenatge al nostre amic i pare del nostre amic Roc, el qual vam conèixer i compartir, i assabentats de que hi ha una via amb el seu nom, doncs després de que ens ha deixat anem a compartir tot el dia fent aquesta via. El més a prop, en aquella direcció, que hi ha una cosa bastant, una agulla bastant esbelta, sí. Allò és el dit. Una cosa que se li enganxa al dit, que queda com un contrafort del dit. Vale? Lloro és molt característic. La monja també té aquesta bola tirada, que també la fa fàcil de reconèixer. I el dit va ser de les últimes agulles en caure, perquè era molt mal parida. Com en caure? En aconseguir algú pujar dalt. Ah, val. Tenim la via Aureli Carnicer, de dos llargs. El primer llarg té un sisà protegit amb un parabol i més amunt un espit. Farem reunió a mitja paret i ja anem cap a dalt, cap al cim. T'hauries de treure la corda del mosquetó que tens aquí baix. Estem a la R1 de l'Aureli Carnicer. Què tal, companys? Com heu sentit el primer llarg? Fred. Fred? Bueno... No fa calor, no? Podria ser pitjor, no? Sí, podria ser molt pitjor. Ep, que caic! Tia, Marc. S'ha anat una pedra al peu, tio. Sí, sí, però... Que hem de fer una patinada. Estem iniciant el segon llarg, l'Adolf ens s'obrirà aquest tram. L'ensenya posa... superior, hi ha un pas de 5 és on anem a buscar. Hem de girar-se una mica a l'airet. Joder! L'aire és de la muntanya, però... Lo de Romes de Montserrat anava per aquí. Acaba de sortir el Roc a fer l'últim llarg d'aquesta via Aldichik a la zona dels Frares Encantats de Montserrat. Un dia d'hivern. En aquests moments bastant fresquet. Ja ho tenim, la via Aureli Carnicer. Molt bé, penya! Mestre!
iniciant el rappel del descens del Dit Xic.